Sí. Bona tarda. Ara sí? Us sentiu bé des de darrere? Sí? Bona tarda. Bé, ha arribat per fi. La calor no marxa, però arriba la Festa Major d'Hostafrancs un any més. Us dono la benvinguda a tots i totes en aquest acte en el que farem el pregó d'aquesta Festa Major, d'aquesta estimada Festa Major, acompanyats de la regidora del districte, del regidor Castellana, dels consellers i conselleres que ens acompanyen, de representants de les entitats, de l'Associació de Veïns, que històricament ha organitzat també aquest acte, de la Federació d'Entitats d'Hostafrancs i, molt especialment, de la pregonera, de la Teresa Agustí. Deu fer un parell de setmanes que estàvem en aquest mateix saló i presentàvem el cartell i fèiem una reflexió, i és que la Festa Major d'Hostafrancs, tot i ser d'un barri modest pel que fa a nombre d'habitants, també pel que fa a recursos que es mobilitzen, però representa el millor del model de festes majors que volem per a aquesta ciutat. Representa el model d'una festa major de barri, feta pels veïns i que la gaudim i la vivim els veïns i veïnes. Una festa major per tots els públics, per totes les edats, amb un munt d'activitats diferents i que és possible, i amb això acabo, gràcies al compromís i la generositat de molts veïns i veïnes que s'hi deixen la pell durant tot l'any per organitzar les activitats, que hi dediquen un munt d'hores que potser no poden dedicar al final a la seva família o als seus interessos més personals, en aquesta militància que acaba sent militància pel barri per organitzar la festa major. I és per això que, perquè acabi de ser rodona aquesta festa major, crec que aquest any s'ha encertat amb la pregonera que s'escollia. S'ha escollit una militant de l'Esbar Ciutat Comtal, una militant de la cultura popular, una persona molt coneguda al barri i a la ciutat, i crec que avui tots disfrutarem escoltant a la Teresa. Sense més, jo li passo la paraula al Jordi Clausell, de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, a qui li agraeixo també l'organització de l'acte d'avui, que ja són molts anys l'Associació de Veïns organitzant aquest acte. Moltes gràcies a tots i que gaudiu d'aquesta festa major. Bona tarda a totes i a tots, veïns, veïnes, representants socials, representants institucionals i representants polítics. Benvinguts uns anys més a l'inici de la festa major del nostre barri, la Festa Major d'Hostafrancs. Aquest any, abans del pregó, hem inaugurat una exposició de quadres de la senyora Maria Valenzuela. Molts de vosaltres segur que la coneixeu perquè era una pintora del barri. L'exposició està aquí baix a l'Ansal Cartanyà, a la sala Ansal Cartanyà, i volíem agrair als seus fills la disponibilitat i facilitat que ens han donat per poder-ho fer. La senyora Valenzuela és un exemple de l'empoderament de la dona en general, però de les dones del nostre barri. Han demostrat amb el seu treball, amb la seva sensibilitat, amb el seu sacrifici, el millor d'elles, i han aportat a la societat de tindre una societat molt més justa i millor. Un exemple d'aquestes qualitats que diem de la senyora Valenzuela és la nostra pregonera d'avui, la Teresa Agustí Morales. Inicià la seva activitat al grup de juvenils de l'Esbar Ciutat Comtal l'any 1980. O sigui, ha plogut bastant ja, tot i que plou poc, però ha plogut. Des de l'any 2005 forma part de l'equip artístic de l'entitat. Actualment és directora artística i coreògrafa de l'Esbar Ciutat Comtal, entitat referent arreu de Catalunya de la nostra cultura tradicional. Abans de passar la paraula a la pregonera, permeteu-me també, com ha fet el regidor, l'agraïment i reconeixement a totes les entitats i persones voluntàries que fan possible que plegats podem gaudir de la Festa Major d'Hostafrancs. Sense més dilació, passem la paraula a la Teresa Agustí. Gràcies.
les papallones a la panxa, ara venen, és aquell moment previ. Bona nit a tothom, benvolguts veïns i veïnes, amics i amigues d'Hostafrancs i de més enllà. Quan em van proposar fer el pregó de la Festa Major d'Hostafrancs, no m'ho vaig pensar dues vegades. Vaig acceptar sense dubtar i és per això que vull donar les gràcies a l'Associació de Veïns del barri d'Hostafrancs per haver-me proposat ser pregonera d'aquest any. És per mi tot un honor i un privilegi i una responsabilitat. Perquè ser aquí, en aquesta sala de plens magnífica i preciosa, per fer l'acte d'inici de la Festa Major del meu barri és un fet extraordinari i especial. I aprofito ara, des d'aquí, per enviar una abraçada al Josep Ortiz, que és president honorífic de l'Associació de Veïns i s'està recuperant. Per tant, una abraçada, Josep. La Festa Major d'Hostafrancs és molt més que una festa o una celebració, és el nucli, és el cor que batega amb força, un espai en el que tothom compartim moments de festa, de tradició, de música, de cant, de dansa, esports, actes i activitats que ens uneixen com a barri i on compartim allò que ens apassiona. Mirant el programa de la Festa Major i anant directament a l'última pàgina, és a dir, que us convido aquí a que mireu aquesta última pàgina, és fàcil adonar-se de la diversitat i la riquesa de les entitats i associacions que participen i organitzen la festa i que any rere any aposten i es comprometen amb el barri, amb el veïnat i amb la cultura d'aquest país. M'ha sigut difícil, no us ho negaré, pensar què dirien aquest pregó. Perquè, clar, quan t'ho proposen, dius, ostres, que bé, genial. Quina oportunitat parlar davant dels meus veïns i poder iniciar aquest acte de Festa Major. A poc, això va transformar-se en pànic i et venen al cap moltíssimes coses. Però, bueno, us faré una pinzellada de qui soc. Ho faig poques vegades, això de parlar de mi, ja m'ho coneixeu, però ara que no ens sent ningú i que estem així una mica en família, soc la Teresa Agustí Morales, de la generació més ben parida de Catalunya, que és l'any 68. Vaig venir a viure a Hostafrancs ara fa uns 45 anys, o potser una mica més. Abans vivia a la zona franca, on hi ha la fàbrica Sant Tiberi, lloc on van néixer els meus pares i van créixer, fins que vam venir aquí, al barri d'Hostafrancs. Vaig anar a l'escola Proa, des de jardí d'infància fins al COU, el curs d'orientació universitària. Ara no sé quina similitud seria, jo em perdo. L'escola Proa, un lloc on hi tinc una especial estimació, no només per l'ensenyament reglat, sinó per tots aquells valors que també m'ensenyaven a casa. Compartir, respectar, ajudar, col·laborar, superar, aprendre, en una paraula, estimar. La passió per la dansa em ve de petita. Em vaig iniciar al ballet clàssic en una acadèmia que hi havia aquí al barri, al carrer Consell de Cent. Fins que les exigències de la dansa clàssica, sobretot en temes físics, van fer que hagués de deixar-ho. Però aviat vaig veure una actuació de l'Esbar Ciutat Comtal al carrer Vilardell i em vaig apuntar al món de la dansa tradicional catalana, cap a l'any 80, ja ho hem dit abans. Vaig començar a assajar amb els juvenils de l'Esbart i després vaig passar a ser el que deien aspirant al cos de dansa. Aquests anys d'aspirant van ser 2 anys anant als assajos al cos de dansa amb la meva amiga Pilar Rius. Allà fèiem l'escalfament, amb aquesta música. El meu poble té una plaça de records. No, no és aquesta. No hi era encara, en aquella època. Coses del directe. Si podeu escoltar, és On Broadway de la pel·lícula All That Jazz. All That Jazz és continuar l'espectacle, que és el que farem ara, en aquest moment. Sempre que escolto aquesta música m'aboquen aquells dies. O sigui, és el que tenen aquests moments, no? És a dir, quan sents una música t'aboquen en aquells moments d'escalfament allà amb la Pilar Rius. Després d'unes diagonals per practicar i aprendre punts de dansa catalana,
i després escalfant banquillo. Mirant també s'aprèn, ens deia el mestre Lluís Calduc. Ostres, si miràvem. Molt. I a més ens posaven en un racó practicant i fent punts, també anàvem practicant les danses, fins que va arribar el dia de l'estrena oficial al cos de dansa. D'aquells moments que recordes molt gratament, perquè és quan t'adones que amb constància, perseverança, treball i esforç arribes al resultat que esperes. I mireu, fins al dia d'avui. L'Esbart ha estat molt més que ballar. Ha estat una dèria, una manera de viure que ha implicat un compromís i dedicació a tot el que significa ser i pertànyer a una entitat de cultura popular, de la qual me'n sento molt, molt orgullosa. Igual que moltes de les entitats i associacions que fem i som hostafrancs, vull posar en valor el llegat de les persones que ens han precedit i de les quals hem heretat la seva experiència i mestratge. La història i la memòria és important per saber d'on venim, qui som i quina és la nostra identitat. I això és el que hem de tenir sempre present. No hem de perdre mai els nostres orígens, aprendre dels que ens han precedit, posar-hi de la nostra saviesa i esperar que el que sembrem avui sigui llavor per demà. Un agraïment infinit als meus pares per apuntar-me a l'Esbart. I gràcies a la família i als amics, les amistats, companys, companyes, socis i sòcies de l'Esbart, que molts estan per aquí, gràcies per ser-hi sempre. L'Esbart és una entitat dinàmica, creativa, amb voluntat de participar i fer participar a tots aquells que tinguin ganes de ballar. Fa més de 60 anys que fem cultura popular i tradicional catalana i ho fem des d'aquí, des d'Hostafrancs, al nostre barri, al nostre cor. Un dels exemples és el Ball de Rams d'Hostafrancs, que vam recuperar l'any 1995, ja en fa 29, és a dir, que l'any que ve farem festa grossa perquè seran 30 anys i us esperem a tots. El Ball de Rams es balla cada any, una activitat pel barri, una dansa viva oberta a qui vulgui participar. O també l'Esbarjo, una activitat creada aquest any amb la voluntat de ballar dansa catalana a tothom, a l'hora del vermut i a la dansa. Una activitat que volem que perduri i que es mantingui al barri perquè tothom puguem ballar. És una activitat que, a més, fem en col·laboració amb altres entitats, com la Fundació Campadró. Ja ho veieu, idees, propostes i projectes no ens en falten. El que sí que ens falta és local. Ai, ostres, crec que això vaig pensar d'esborrar-ho, però se m'ha escapat. Sí, no tenim local. No tenim local. Tenim el material i vestuari en un espai que ens cedeix la parròquia Santa Dorotea. És un espai petit, amb una mica d'humitats. Em sembla que hi ha un reportatge, no sé què ens van fer, en el qual hi havia la presidenta, que mostrava on teníem el vestuari i el material. Però, malgrat aquestes dificultats, hem seguit treballant i continuant la nostra activitat. Ser una associació o una entitat com aquesta i com moltes d'altres que tenim a Hostafrancs és parlar de persones, amb majúscules. Hostafrancs compta amb un teixit associatiu ric, viu, creatiu, dinàmic i obert, que genera interrelacions i connexions entre totes les entitats que fem cultura al barri. Fem comunitat, fomentem i generem la participació i la integració de la diversitat. Cal remarcar-ho, integrar la diversitat i fomentar la igualtat. Cada dia, no només ara que estem de festa o quan fem discursos de tota mena. Cal que ho treballem tot l'any. Sens dubte, això és Hostafrancs, un barri que genera i fomenta la participació social en tots els àmbits. És cultura popular per excel·lència i cal cuidar-ho. No només els que hi som i fem cultura, sinó també cal, i és necessari, que les institucions i administració pública cuideu i fomenteu totes aquestes entitats i associacions que puguin fer la seva activitat i la puguin dur a terme com a funció divulgativa, integradora, la seva funció social, cultural i de foment de la participació. Si us plau, poseu-nos-ho fàcil. Recordo que l'Obrim als carrers deia allò que on no passen cotxes hi passen moltes coses. Una gran oportunitat per emplenar els carrers d'activitats en un cap de setmana, però no.
No és possible fer-hi una activitat de cultura popular i fas mans i mànigues per trobar un altre espai i, malgrat tot, seguim treballant i fent cultura al barri i pel barri. Cal tenir clar l'objectiu, protecció de la cultura popular, en tota la seva diversitat i pluralitat. Cal insistir que les polítiques tinguin la cultura, la llengua i la cultura popular al centre de tot, per ser un poble, un barri, on el veïnat pugui exercir els seus drets lingüístics, culturals, en absoluta llibertat i igualtat, sense dificultats ni discriminacions. La cultura és l'ànima, la prioritat. I parlar d'això al segle XXI em sembla que hi ha alguna cosa que no estem fent bé, perquè això hauria d'estar més que superat. Més educació, com l'any passat ens ho deia la Mercè Vell i el pregó, i més cultura. I ara escombro una mica cap a casa. Més dansa tradicional catalana. Un poble que balla és un poble feliç. Ballar és terapèutic. És la manera d'expressar-nos allà on no hi arriben les paraules. Dansa. Balla des del cap fins als peus. Com vulguis, amb qui vulguis. Siguis el que siguis, balla. Mou-te, gaudeix. Deia al principi que avui aquest acte dona el tret de sortida a una festa major d'Hostafrancs plena, pleníssima d'actes i activitats que mostren la riquesa cultural que té el nostre barri. Fruit de la incansable feina que fan les entitats que l'organitzen. Ja les citaré a totes perquè crec que s'ha de citar. Si me'n deixo alguna, disculpeu-me, però les teniu totes aquí. L'AMPA Joan Pelegrí, l'Associació d'Ajuda a la Recerca a la Diabetis, l'APSOCECAT, Associació d'Amics de la Història i les Tradicions d'Hostafrancs, l'Associació de Comerciants, l'Associació de Ràdio Comunitària d'Hostafrancs, l'Associació de Veïns, l'Associació d'Intercanvi de Plaques de Cava, l'Associació Udols, l'Ateneu Independentista d'Hostafrancs, Espai Basset, Bàsquet Ateneu Montserrat, Centre Montserrat Xavier, Comissió de Festes Vilardell i Hostafrancs, Descentrats, Espai Adolescents La Clau, FAP Casa del Mig, Fundació Campadró, La Companyia, Mercat d'Hostafrancs, Orfeo Atlàntida, Parròquia Sant Àngel Custodi, Sants 3 Ràdio, Somseig, l'Esbar Ciutat Comtal, Districte Sants Montjuïc, la Federació d'Associacions i Entitats d'Hostafrancs i la Comissió de la Festa Major d'Hostafrancs. Totes elles generen un espai on compartir i fer-nos participar en tot el que ens vindrà des d'avui fins al dia 8 d'octubre. Són moltes activitats i actes. Les podria esmentar totes, però en destacaré algunes que mostren els valors i la sensibilitat del barri vers la integració i el treball comunitari i la interrelació social. Tenim el taller sensorial amb l'APSOCECAT per sensibilitzar-nos amb la sorceguesa i viure les limitacions i dificultats amb les que es troben diàriament les persones amb sorceguesa. El Firajoc, jocs per nens i nenes per la sensibilització de persones amb discapacitats i la sensibilització de la tinença de gossos a la plaça Joan Pelegrí. Dues caminades solidàries, una organitzada per l'Associació d'Ajuda i Recerca a la Diabetis i l'altra per l'APSOCECAT. L'etapa solidària que organitza la Fundació Campadró. Tenim també el Ball de Rams d'Hostafrancs, l'Esbarjo, la Fira de Magranes, el sopar de germanor, l'activitat de conèixer el barri i moltíssimes més activitats per gaudir tots aquests dies de festa major, fent cultura, consumint cultura i fomentant la participació de tothom a la festa. Hostafrancs és així. Cultura viva en tots i cada un dels espais del nostre barri. Com deia el lema de l'any passat, Hostafrancs és la bomba. I com diu el lema d'aquest any, la festa major d'Hostafrancs et fa volar. I sí, Hostafrancs és la bomba, el meu barri, el nostre barri. L'estimo, el respecto perquè és viu, alegre, solidari i on he trobat i coincidit amb persones extraordinàries, amb qui he compartit grans i inoblidables moments. Ara recordo, entre moltes altres coses que m'han passat durant tots aquests anys, la proposta que em va fer la comissió de la Festa Major per coreografiar la cançó Soc d'Hostafrancs, del Gonçal Perales. Soc d'Hostafrancs, petit poble on hi cap tothom. I que la mateixa gent de la comissió va ballar el sopar de germanor. I ara, aquí, un agraïment i aplaudiment a la Federació d'Hostafrancs que aquest any celebren els 35 anys de feina al barri i pel barri. Gràcies al seu president i amic estimat Josep Espín i a tota la comissió, al comando amb K, com es diuen elles.
Són l'ànima, el pal de paller. Són l'ànima, el pal de paller d'aquesta festa major, ara i tot l'any. O sigui, estan tot l'any treballant. És que tot això és una feinada, connectar-nos a tot, fer que cadascú proposi i faci tot el que veieu aquí és extraordinari. Gràcies Federació i Comissió per estar treballant dia rere dia incansables i més sempre amb un somriure als llavis. Un agraïment a tots els tècnics i tècniques del districte i a totes les treballadores que esteu a les seus dels equipaments. La vostra feina és imprescindible i de vegades feu malabarismes per poder fer tot això amb els recursos que teniu. Novament, gràcies a l'Associació de Veïns per la tasca imprescindible que feu dia a dia perquè el barri sigui millor, respectuós i cívic. Cal que ho tinguem present. Ho coneguem i recolzem entre tots plegats. I ara us convido a obrir el programa de la Festa Major, endinsar-nos a les 1001 activitats i actes de tothom, música, dansa, tallers, caminades, tapes solidàries. Participeu, assistiu a tots els actes. És la millor manera de sentir-nos formar part d'aquesta festa. I us animo, a més, que en doneu suport i participeu tot l'any, no només durant la Festa Major, sinó tot l'any. Els locals, els equipaments, al carrer, som cultura popular i som necessaris. Som tots els que hem estat treballant per fer d'aquest barri un lloc únic i especial. Compartim, respectem, participem i gaudim, però sobretot estimem. Moltes gràcies a tothom, visca Hostafrancs i visca la Festa Major. I ara... Espera. I ara... Però, un moment. Espera, avui ens estem saltant una mica el guió, eh? Ara sí que us he de fer ballar, per tant, us convido a aixecar-vos, qui pugui. Sí? Escolteu la música, mireu al vostre voltant, sentiu la terra als vostres peus i simplement gaudiu. I és molt fàcil. Ara posarem una música de charango, que és la que ha sonat abans, i em seguiu. És molt fàcil, són moviments molt senzillets. El meu poble té una plaça de records, fanals encesos i banderetes de colors. I un gran ball dirigeix les nits d'estiu, avui que tothom riu, avui que és festa major. A la plaça de nit s'hi aplega tothom, que ballen nens petits, senyores i senyors. Ballen lluny els que avui ja no hi són, i entre les llums i el fum, ai, balla el nen que vaig ser jo. I enmig de la nit t'envolta la plaça, tot és com ahir, aquí el temps no passa. Enmig de la nit t'envolta la plaça com quan érem petits, com quan érem petits. Queda't avui a casa, que potser demà no ens podem trobar. Balla aquesta nit el que ballaríem sempre, que potser demà no podem ballar. Queda't aquí amb mi com si et quedessis per sempre. M'he perdut pels carrers de matinada, al passeig, la plaça, la botiga de la mare. He guardat els tresors en 1000 cançons, l'escalfor dels veïns i els que han fet de mi qui sóc. I enmig de la nit t'envolta la plaça, tot és com ahir, aquí el temps no passa. Enmig de la nit t'envolta la plaça com quan era... Gràcies.
Moltes gràcies. Que difícil parlar després d'un pregó així, després d'haver ballat tots. Ho dèiem al principi, Hostafrancs és l'última festa de totes les que tenim al districte i també és l'últim pregó. Però el pregó que ha fet la Teresa crec que té uns elements en comú amb la resta de pregons que hem sentit. És gent de cadascun dels barris, orgullosa del barri amb el que viu, i la Teresa ens ha demostrat l'orgullosa que està de viure a Hostafrancs, que a través de la seva història personal ens fa viure el passat del barri, el present del barri, i ens ha fet un bon repàs de totes les entitats, de tots els serveis, de tot el que passa al barri, i ens connecta amb el futur del barri. I crec que això també és molt important. Tenir pregoneres així és un luxe, perquè és una senyal de que tenim unes dones molt potents al moviment associatiu, molt compromeses, molt lluitadores. Crec que la sala n'està plena. Si em faig una mirada així, veig moltes dones també de moltes entitats, i crec que això no només ens dona una mida del barri que tenim, sinó que ens ajuda a mirar amb il·lusió el futur del barri i el futur de les festes. Tenim un programa, la Teresa ho explicava i el Marc també, ple d'activitats. Segur que tots trobarem alguna que ens interpel·li, que ens faci ganes d'involucrar-nos. Segur que ens trobarem durant aquesta setmana en diferents moments del barri. I permeteu-me que acabi explicant-vos una cosa. Aquest matí, quan feia el cafè molt d'hora amb la meva filla, ha obert una aplicació d'algunes del mòbil i m'ha mirat rient i m'ha dit: avui és un bon dia per ser feliç, que era una frase que li sortia allà, no? I les dues hem rigut i hem dit: tant de bo sigui un bon dia per ser feliç. La Teresa ens ha demostrat que quan balles ets feliç. Per tant, acabo el dia com l'he començat, sent feliç a través del ball de la Teresa. Moltes gràcies, Teresa. I ara no marxeu, perquè tenim una actuació de l'Orfeó Atlàntida que no sé si ens farà ballar, però com a mínim serà un gust sentir-los.
joiosa i que vam sintonia una mica amb un moment de festa, d'alegria. I seguirem ara amb un bolero que es diu Atolado, d'un compositor basc que es diu Javier Bustos. Esperem que els agradi. Gràcies. Bé, i seguirem ara amb una havanera, un bolero, ara una havanera, en català, Amor mariner del mestre Manuel Oltra, que a més és una obra que està dedicada al mateix Orfeó i que, com sentiran, té unes harmonies realment molt ben trobades i és una havanera que és molt agradable d'escoltar.
Bé, doncs, molt contents de poder participar en el pregó de les festes d'Hostafrancs. Només recordar-los que demà a la tarda l'Orfeó oferirà un concert a l'església de Sant Àngel Custodi i en el que també participarà una coral que ve d'Itàlia, que cantaran el Requiem de Fauré, per tant, els convidem a tots a venir, i també a les 12 del migdia aquí a l'alcaldia, a baix a les escales, el cor jove i el cor petit Atlàntida també faran una petita actuació entre les visites que es fan de l'edifici, que és certament tan bonic. Per acabar, doncs, com no pot ser d'una altra manera, l'himne nacional de Catalunya.